If the sun shines in the city and there's a rainbow over us, a nightingale. Ens mou un planeta més verd i una ciutat més sostenible. Ens mou estar més a prop i estar més junts. Ens mou canviar les coses que són importants. Ens mou la ciutat que volem. A Barcelona, TMB és el que ens mou.